Un any més, la Casa d'Andalucía ha celebrat la festa de Nadal, inaugurant el pessebre que es podrà visitar durant les dates nadalenques. Per a l'entitat, el pessebre és molt important, ja que forma part de la tradició d'aquestes dates. Esto es una tradición en Andalucía y en toda España, y aquí nosotros la mantenemos. De hecho, también en Cataluña hay mucha costumbre pesebrista, incluso creo que hay concursos y tal. Y nosotros pues nos sumamos con nuestro pesebre a este movimiento de tradiciones que nos gusta mantener. Com a novetat, aquest any s'ha de destacar que el pessebre és una mica més petit i està emplaçat en un lloc diferent. A més, s'ha fet amb menys molsa, arbres i decoració. Sí, las novedades de este año es que el emplazamiento ha sido diferente, lo tenemos más al interior del local, más cerca del escenario. Eso ha sido por un tema de logística del local, no tiene mayor importancia, quizás el año que viene vuelva a su lugar habitual, pero eso ha hecho también que el tamaño haya sido recortado un poquito. Pero está tan tradicional como siempre y hecho con el buen gusto que ellos, los artistas, lo hacen cada año. L'encesa del pessebre s'ha convertit en un acte molt significatiu dins de l'entitat, ja que és el resultat de la feina i implicació dels col·laboradors durant uns mesos. Un cop inaugurat el pessebre, els assistents han gaudit de la interpretació de Nadales andalús a càrrec dels cors Creu de Maig i Tordetanos i una degustació de dolços típics andalusos.